Vinga, doncs avui treballarem una mica el nom de l'hospital. Tothom sabeu que aquest hospital es diu Germans Trias i Pujol, però realment sabem qui eren els Germans Trias i Pujol? Ho sabeu vosaltres? No. No. Doncs avui investigarem una mica qui eren i intentarem treure quatre idees sobre el seu caràcter, les aportacions que ens han fet i qui eren realment aquests germans. Vinga, som-hi! Sí, que, ah, Can Ruti, Can Ruti, pues no, Germans Trias i Pujol. I saber una mica qui és el nom de l'hospital, no? El nom, i qui eren els que donen el nom a l'hospital. Molt units, molt amics. Simpàtics, sobretot, simpàtics. I tots dos van fer quasi bé el mateix, paral·lelament. El gran, Joaquim, que era el meu avi, era una persona molt reflexiva, afable, amb d'una conversa molt amena. Era potser més apolític i menys radical que el meu avi, jo crec. I el germà, Antonio, era més emprenedor, més viu, potser més brillant, a vegades. I bones persones, eh? També. Joaquim i Antoni. Soc Marc Antoni Brogi, tinc 71 anys, he sigut cirurgià a l'hospital que porta el nom del meu avi i del seu germà, des del seu començament, i ara estic jubilat i em fa il·lusió estar en aquest vídeo del Sol als meus avis. Ells eren de Badalona per part de pare i per part de mare. Jo de petit havia vingut molt amb el meu avi a passejar. Veníem des de Barcelona fins a Tiana, pujàvem a peu aquí a la Conreria, dinàvem aquí al cau, i ell tenia una casa aquí a la Conreria on la família havia estat, per ser mare estaven en aquesta casa quan el 19 de juliol del 36, i des d'aquí, des del mirador que hi ha més enllà, doncs veien Barcelona, els focs a Barcelona. Els Germans Trias Pujol neixen al final del segle XIX, quan comença la cirurgia antisèptica, i quan ells estudien, doncs, és precisament quan es comença a Barcelona a fer intervencions importants sobre l'estómac, sobre les vies biliars. Són els iniciadors d'un servei d'urgències obert les 24 hores, són els iniciadors de les especialitats quirúrgiques, o sigui, ells comencen a crear una especialitat d'anestèsia, de traumatologia i ortopèdia, de cirurgia toràcica, de neurocirurgia, tot això, una escola d'infermeria com Déu mana, tot això ho inicien ells, ells dos, des de la facultat i des de l'Hospital Clínic. Tots dos van ser catedràtics de quirúrgica i tots dos van estar en el Clínic molts anys. Soc Joaquim Trias Rubiés, tothom em coneix per jo, però és un àlies. El Joaquim Trias era el meu pare. Quina edat tinc jo? 90 anys. Sí, es va moure bastant el meu avi, Joaquim. Doncs quan acaba la carrera va a Berna amb el Kocher, que era un cirurgià molt important d'aquella època. Després, doncs, es fa metge militar per poder
dedicar-se a la, a les oposicions. Va estar a la guerra del Marroc, quan la batalla del Rif, tot aquell temps, i va preparar les oposicions, que això és molt important, a dintre de la tenda de campanya, i va guanyar. Primer va anar a Saragossa, ai, a Granada, i després a Saragossa. I després ve a Barcelona, ja. El germà Antonio va a Salamanca, guanya la càtedra molt jove, perquè abans es guanyava totes les coses, feia molt joves. A 28 anys és catedràtic a Salamanca, i després ja ve a Barcelona al cap d'uns 6 anys. Joaquim és el que és el director de l'Hospital de Vallcarca, i l'Antoni continua en el Clínic amb la seva activitat quirúrgica, i a la Clínica Fargas. La Clínica Fargas era una clínica al mig de Barcelona, al costat de la Gran Catalunya, amb molta activitat quirúrgica en aquella època. Va ser una forma molt innovadora d'entendre la universitat, inclús pel resta d'Europa. Es va catalanitzar la universitat, per exemple, era bilingüe, i va ser molt... va durar molt poc temps, perquè l'any 34, amb el bienni negre, doncs es tanca la Universitat Autònoma, és a dir, que només portava un any, i es fica a la presó, per exemple, l'Antoni Trias, està tancat uns mesos a Barc Uruguai, només perquè havia auspiciat, ell era patró de la Universitat Autònoma. Jo recordo que havia anat una vegada al barco amb la meva mare i els meus germans a veure el meu pare. Recordo l'emoció d'estar en un barco, en vez de recordar que estava amb el meu pare, no sé què, està... és que quan un és petit és diferent, eh? Soc Maria Trias, em diuen Mijen, soc filla d'Antoni Trias Pujol. Per què es van exiliar? Pues es van exiliar perquè haver col·laborat amb el govern establert, que era republicà, doncs ja era un crim pels que van guanyar, no? Mesos abans els envien la família a fora i ells es queden fins a l'últim dia. Era republicà, llavors es quedava per fer de metge, per ajudar, creia que era la seva obligació. El meu pare es va haver d'exilar amb 9 fills, que això es diu aviat, i ens va començar a enviar a França ja a partir del 37. I després del 39 ja va anar a Carcassona, que va ser el lloc de l'exili, que va durar uns 3 anys. I troba treball en una clínica a Carcassona, on opera, i quan els alemanys invadeixen el sud de França, doncs llavors ell es refugia a Andorra, que també aconsegueix fer una clínica. Una filla seva es casa amb el metge d'Andorra, que era el doctor Vilanova, i els dos munten en un pis, una clínica. Jo em dic Anna i el meu avi era l'Antoni Trias Pujol. No vaig arribar a conèixer el seu germà. I el meu avi va quedar tan desenganyat i tan... jo crec, personalment, de tot el que van passar els seus fills, la seva dona, les seves... que va dir, aquí s'ha acabat Catalunya. I llavors ell triava Colòmbia, que hi havia un alumne seu d'aquí que estava a Colòmbia. L'Antoni es va quedar allà, va muntar una clínica quirúrgica a Bogotà i fins a la seva jubilació va estar operant a Bogotà. Fa
El meu avi va estar a la presó en tornar després, el 47, per haver operat amb una persona perseguida i no haver-ho denunciat. Quasi 5 setmanes, que va coincidir amb Nadal. I a pesar de tot, anàvem cada dia a veure el nostre pare a la presó i més aviat ens ho preníem una mica turísticament, per sort. Se li va oferir una càtedra a Argentina i va anar, i durant uns anys va estar impartint la cirurgia argentina. Tornava i anava, però tornar a viure aquí, no. Per què? Perquè li agradava a Colòmbia. Estàvem integrats, però ell no tornava, però feia tornar els fills. Jo li deia, el meu pare li escrivia, és que estic avorridíssima en aquest país gris, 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 perquè era l'època franquista. I l'última vegada que el vaig veure va ser que va venir a la meva comunió, que la vaig fer als 7 anys, i va morir aquell estiu. Però recordo que quan jo ja pensava, des del Vall d'Hebron, que potser seria un hospital que m'agradaria venir, recordo l'alegria que vam tenir la família quan ens vam saber que en l'hospital li posarien el nom dels 2 germans. Molt bé, m'agrada. Perquè si ell aixequés veure a l'hospital Germans Trias Fargas, ai, Trias Fargas, estaria encantat, encantat. Que en l'últim,